desde el Patronat Provincial de Turisme, el potenciar el turisme interior, pues una de les iniciatives que mos vam, que vam veure que era tècnicament molt important i per als turistes era molt positiva, és este projecte que mos presentaran avui, que mos explicaran després Juanjo i Eric la seva funcionalitat, i que, com podeu veure, els mitjans de comunicació, molts municipis de l'interior de la província de Castelló s'han adherit a este projecte, en el qual l'atractiu principal pues, és, des d'una aplicació, poder tindre una història del municipi recreant pues, aquesta aventura que se decidís des del municipi, que sigui més interessant, i que el turista, quan aplega la població, pues, la pot perfectament captar, reviure-la i trasladar-la a lo que són pues, els orígens, el valor patrimonial i tota la cultura que puc tindre turísticament el municipi. No?